Ells són els gegants del barri. Fa molts anys, molt a prop de l'ermita romànica de Santa Eulàlia, va trobar-se una peça arquitectònica en forma de cap de medusa. Aquesta va ser traslladada de la nostra ciutat al Museu d'Arqueologia de Catalunya de Barcelona, deixant-ne a Hospitalet una còpia. Diu la llegenda que els gegants protectors de la ciutat, els gegants grecs i romans, amb l'ajuda de 3 bruixes, van fer despertar el poder d'aquella peça de marbre. D'aquí sortien els gegants déus i en Pegàs per aconseguir que el cap de la medusa retornés a la nostra ciutat. I fins que això no passi, el poder d'aquesta no afluixarà, deixant la porta oberta a que tots els elements mitològics puguin instal·lar-se a la ciutat d'Hospitalet. Altres veus, però, diuen que és el mateix Posidó qui té la medusa original, ja que sospitosament hi penja una de gran semblança en el seu coll, amagada entre les seves grans barbes. Ballaran el ball de la batalla Déus, que representa el moment on la deessa Hera, juntament amb l'Hades i en Posidó, intenten destronar a Zeus com a màxima autoritat de l'Olimp. Interpreten la música el grup Esparriots. Gegants déus de Santa Eulàlia, Drac d'Or, endavant! Amb aquest ball donem per acabada la mostra de balls. Abans, però, ara és un moment molt important per la ciutat, perquè la gegantona que avui presentarem és filla d'uns dels cíclops que van donar poder als 3 déus, els Zeus, Hades i Posidó. Ella, una trapella i cul inquiet des de ben petita, demanava al seu pare anar amb els déus per a viure grans aventures. Tot i que en veritat el que més volia era passar el temps amb el Pegàs i el Drac Nomar. Els déus, sabent que era molt petita i que això encara no era possible, li van donar com obsequi 2 pelutxos que representaven a les 2 bèsties, prometent-li que quan sigui gran, ella mateixa els faria cura dels seus cuidats. La gegantona és obra d'en Jordi Arnau Espuga, escultor de les Borges Blanques. Té una alçada de 1,57 centímetres i un pes de 10 quilograms. Està adaptada perquè ho puguin portar els nens i nenes des de ben petits, fins a que puguin portar el gran gegantó Hèrcules. La roba està realitzada per la Dolors i la Mari Carmen, membres de la colla de Drac d'Or. Un fort aplaudiment per elles.
I quin és el seu nom? Doncs no el sabrem avui, ja que seran els més petits dels diferents col·legis del barri qui ho decidiran entre unes opcions. El proper febrer, per les festes d'hivern de Santa Eulàlia, la batejarem amb el seu nom. De moment, benvinguda Ciclo.